que vulgui estar en la postura loto, doncs també. Sempre és molt important que la columna estigui el més recta possible. Si estic assentat, estigui recte possible. Si estic estirat, estigui recte possible. I buscar una postura còmoda. Si voleu, quan ja estem, desconnecteu la càmera i només que m'assentiu. Jo ja aniré explicant pas a pas com ho farem. La meditació d'avui m'agradaria, en tot això que s'hi parlat abans, encarar-se una miqueta aquí, en aquest punt. Una miqueta. Jo l'únic que puc ficar és la meva experiència i la porto a vosaltres perquè vosaltres pugueu anar desenvolupant-la i anar treballant-la. Amb aquesta meditació d'avui intentaré que busquem tindre una consciència, un nivell de consciència pura, en un moment present, que això ho hem practicat molt, amb molts exercicis. Vull dir que deixeu-se de pensar què farem, què no farem, centrem-se en ara i en aquest moment. Li donarem molta valia amb el que ara i aquest moment fem. Anem a treballar el subconscient, anem a intentar entrar al subconscient sense, d'alguna forma, generosament, agradablement, entrar suaument, no agressivament amb aquest subconscient, perquè si no s'aprotegeix. Vull dir, està tot molt ben creat com un programa i al moment que pot notar un ataque o un principi contrari a la seva creença, aquest subconscient se'ns pot bloquejar i ja podem treballar-ho, que no hi entrarem. Per la qual farem com una miqueta com si siguessi un jugar, així una miqueta, simpàticament, i veurem com podem accedir a aquest subconscient que tenim. La nostra respiració, centreu-se, solament se sentim nosaltres com estem, agafem aire i el deixem anar. Gestionem això durant una estona. Intentem deixar els pensaments. Com sempre dic, si ve algun pensament, ignorar-lo. Bo o dolent, perquè al moment que volem entrar en algun pensament, el que fem és obrir-li la porta. I al moment que obrim la porta va buscar un espai a la ment i aquest espai pot desenvolupar una resta de filaments, com dic jo, d'emocions, sentiments, pot despertar o desvetllar moltes coses. Per la qual, si aquest pensament el deixem fluir, es torna que en aquell moment no el busquem, no s'obre, com que no s'obre no s'activa. I però no ens agafa ni activa cap espai a la nostra ment. Volem tindre una consciència pura i el que anem a treballar. Per què? Per rebre entendre aquestes energies que ens venen, per guanyar un nivell de comprensió més enllà del que ens han ensenyat, perquè en tota aquesta matèria tenim un aprenentatge molt baix, o sigui que s'han deixat amb molt poca informació. Ara s'està obrint aquest canal d'alguna forma, perquè s'està veient inclús amb malalts que els tracten positivament, els fan algun tipus de massatges, fa metamòrfic, i estan donant que la gent millora d'alguna forma molt. Per això ara ja hi ha metges que ho diuen, que un 50% de la millora és l'actitud que tenim. Bé, seguim gestionant aquests pensaments a través de controlar la nostra respiració, perquè la nostra respiració és aquí i ara, en aquest moment, perquè si jo deixo de respirar, ja possiblement el coronavirus ja no tinc possibilitats d'agafar-lo. I ens anem afluixant. Som conscients que mentre anem fent això, ens anem deixant anar. Si mentre fem això ens busquem una projecció d'un espai agradable amb el qual ens porti un moment d'aquest d'emoció, de sentiment, d'obertura, busquem aquest espai i portem-lo en aquest moment d'ara, amb aquesta freqüència o amb aquesta vibració d'aquest, se'l podem portar ara perfectament. I el que no, res, seguim amb la nostra respiració i l'anem controlant, anem gestionant. Vaig agafant energia, vaig omplir-me tot d'energia i vaig soltant, vaig deixant, me'n vaig afluixant, deixant tot el negatiu, deixant totes les càrregues. Molt important que ens entreguem a nosaltres mateixos, perquè quan ens entreguem a nosaltres mateixos, el que fem és entrar i connectar amb molts més sers que es connecten
amb una freqüència amb el qual estan totes aquestes persones que fan exercicis, mediten o dediquen algun moment a estar en si mateix. Això no és ser egoista, tot el contrari, és connectar d'una forma lliure perquè tothom es beneficia de quan col·lectivament fem un treball. I això ja s'ha demostrat en molts experiments. Molt bé, doncs anem baixant tensions i anem centrar-se en nosaltres. Ara portem la nostra atenció a aquest meravellós cos que tenim. Si volem, es podem ficar les mans i sentir una miqueta. Li podem fer una petita acarícia, l'acariciem i sentim aquest meravellós cos que tenim. Li aportem molt d'amor, un amor incondicional. No sabem per què, però és aquella vibració, avui no sé per què, però m'abraçaria en tot el que trobi. Doncs li portem aquesta emoció, aquest sentiment d'amor, amor incondicional, no perquè, sinó perquè ho sento així. No sé el per què, però li engego aquest canal. Molt bé. Ara imaginem-se que es anem afluixant cada vegada més, fins ja a un moment que se sentim com si no tinguéssim cos, com si flotéssim, o el cos pot ser que pesi més, una sensació diferent, no? Sí? I una pau interna maquíssima i una, sobretot, tranquil·litat a la ment fantàstica. Hem de buscar aquesta sensació, val? I intentar que cada vegada duri una miqueta més. Tampoc ha de ser eterna, però dintre d'aquestes respiracions que anem fent, de quan en quan projectem com està la ment. Val? Molt ràpidament, com està? Me ve algun pensament? Res. He de seguir baixant una miqueta més, anant controlant aquestes respiracions. Recordeu que també tenim les respiracions abdominals. Cadascú, si necessita fer algunes abdominals, les podeu fer. L'important és buscar aquesta consciència pura a la nostra ment. Aquell moment que es diria jo que estàs pensant ara? Què esteu pensant? Es pregunto ara a vosaltres. Vale? I hi ha aquest moment d'incertidumbre, no sabeu en què esteu pensant. Ok, això va bé. Val? Llavors és aquesta petita pregunta o petita trampa que s'heu de fer. Quan teniu alguna cosa, de seguida se surt aquell pensament. Quan li pregunto en què he de pensar, que estic pensant ara, pluf, te surt el flash. Són petites proves que vosaltres, quan aneu baixant, buscant aquest equilibri, li heu de fer a la vostra ment, aquestes petites preguntes. I us donareu compte en quin nivell la tenim despistada, que aquesta ment va fent. Molt bé, ara imaginem-se un sol meravellós, de bon dematí, que surt. El mirem, el podem mirar. De fet, el podem mirar físicament també quan surt. El podem mirar, no ens faria mal a la vista en aquell moment, durant una estona no prendríem mal. I a més de mirar-lo, notem com aquesta il·luminació s'il·lumina dintre nostre. O sigui, aquest sol va i neix també dintre nostre. O sigui que nosaltres estem dintre de lo que enfoca, però a més se sentim part d'ell. I al moment que ens il·lumina aquest sol, el que ens fa és que ens aporta una energia increïble. Ens connecta amb una vibració més elevada, en si una vibració amb la que ja està funcionant en si a l'univers, i ens obre noves portes, ens obre nous canals. Sense saber per què aquesta màgia ens connecta d'alguna forma a que tot el que anem a realitzar, és el que jo faig amb el projecte, sense saber per què, però me connecta amb el que necessito. L'únic que faig,
L'únic que faig és buscar aquest punt, i amb aquest punt a vegades tinc dubtes, busco aquest punt una altra vegada, me tranquil·litzo, me busco un puesto, dissimulo una miqueta, camino, perquè ho podem fer inclús dintre de la feina, ho podem fer en una reunió, i busco aquest punt de partida. I llavors veig les coses diferents i me deixo portar. Me deixo portar de tal forma que al final vas cap al camí correcte, perquè moltes vegades, i de bona fe i de bon fer, la nostra ment ens guia cap a uns costats que no són els correctes, perquè ella mideix per temes d'interessos, ens mideix, ens busca el bé, tothom busca bé en altres, però la ment amb una forma més ego, i a vegades no més ego, sinó que aquest subconscient que tenim, tal com el tenim programat des de molt petitets, no ens deixa veure en claretat i moltes vegades ens poden enganyar i no veiem el trucó i ens porta cap al camí que no toca. Per tant, sempre busqueu l'essència amb altres. Des d'aquest sol que brilla al vostre interior, deixeu-se portar i engegueu també l'amor, aquest amor. I veureu com a millor és el camí que vosaltres pensàveu que no, i entreu per allí i comenceu a veure un munt de solucions i un munt de sortides a la que per l'altra banda anaven tancant. Aquest és molt simple, és una forma molt simple, una forma que jo utilitzo molt, de connectar-me o buscar a vegades dintre d'aquests dubtes que hi ha quin és el millor camí per seguir. Què més podem fer amb el sol? Meravelles. Al moment que estem bé, seguim amb aquesta relaxació, seguim amb aquesta pau interna, buscant aquesta consciència pura que estem fent, quan s'amaga el sol? Durant el dia, eminentment, si en algun moment el podeu sentir, aquest moment no el mireu perquè és molt fort, solament el sentim com ens impacta pluf a través de l'esquena. Jo a vegades el agafo per l'esquena, activo també el que seria el clatell, m'activo el clatell i m'activo l'esquena i per ahir el agafo. O m'encaro amb ell, tanco els ulls, molt fluixets, i deixo que també m'agafi. Però l'altra part molt important i quan el podem mirar és com avui, quan la Montserrat, que em sembla que ha sigut la primera que s'ha connectat, s'estava amagant aquest sol, també es permet veure, la seva radiació és més baixa i amb molt en compte, si notem alguna cosa d'enseguida tanquem els ulls, es pot veure aquesta meravella de com s'amaga. I amb aquest sol que amaga és el moment que dic jo de deixar-li que es porti els neguits que s'han produït al dia. No cal que cada dia esteu pendents de si s'amaga o s'amaga el sol, no. El dia que està nublat no hi ha sol, fico imaginació i busco un d'aquests dies que hi és. Però que està bé que diàriament, un momentet, igual que tenim necessitats d'anar al lavabo, de menjar i de fer més coses, també tinguem una necessitat d'eliminar en nosaltres pensaments, neguits, tensions. I com? M'imagino el sol que s'amaga i s'ho emporta. Aquest exercici també és molt senzill i molt reconfortable. Però dic que encara que estigui nublat, és que no hi ha sol, es pot fer igual. Amb la lluna també ho faig, amb la lluna també m'agrada, però la lluna és una mica més mística i el que busco una miqueta amb la lluna és una miqueta de màgia, busco uns altres tipus d'exercicis més diferents, però també són bons moments de fer-ho. Molt bé, seguim amb aquesta meditació que anem baixant cap a una consciència pura a través de la nostra respiració, deixant-se anar. I ara imaginem que entrem en una cova. Una cova que no havíem fondo. I ens introduïm en aquesta cova i a mesura que anem introduint anem sentint, podríem dir por, podríem dir neguit, podríem dir no sé què passarà. Però llavors fico el meu pensament en mi, busco aquesta consciència pura i porto aquesta imaginació d'aquesta llum interior que tinc, que és aquest sol dintre meu, a través d'aquest amor incondicional del meu cor, i li participa
l'ordre a la meva ment que tranquils, que això és segur, que puc avançar dintre de la foscor, no passarà res, i anem introduint-se. I a mesura que ens anem introduint, de cop i volta en un lloc veiem un raig de llum que entra, és un petit forat que entra en una cavitat i es reflexa amb un espai en el qual hi ha aigua, una aigua cristal·lina, una aigua fantàstica, reposada, d'aquella que es veu perfecta, el fondo, que es veu tot. I rodejant aquesta aigua observem que hi ha quars, que hi ha uns cristalls xulíssims. I això ens agrada molt. Sentim una vibració que vibra en nosaltres diferent, però no tenim por, sabem que estem protegits i sabem que això és bo. I el que farem és tranquil·lament assentar-se, acomodar-se en aquesta zona i sentir aquesta gran força que ens dona. I ara ens mirem amb aquesta aigua i ens reflexem, cadascú de vosaltres. Ens reflexem i a mesura que ens reflexem ens veiem amb una puresa, amb una transparència i amb un equilibri com aquesta aigua pura, de consciència pura, que està protegida allí dintre i no li afecta tot el que hi ha por ahí, sinó que està en un nivell de repòs, aigua perfecta. I la nostra ment va observant allò i va agafant una actitud d'equilibri, també com a l'aigua, vol ser com a l'aigua, i això és bo. I la deixem que senti com a l'aigua i es vagi ficant equilibrada, plana, deixant que aquests raigs de llum entri i se reflexin. No fem cap resistència, sentim-lo dintre nostre, com aquesta ment comença a sortir dintre, es comença a voler copiar el fantàstic equilibri que té l'aigua, i això ho portem cap al nostre pensament i ens deixem que dintre la nostra ment també faci uns flaços d'aquesta magnífica llum. I el que estem ja és preparant la nostra ment amb totes aquestes energies que ens venen, que són noves, sabem que no són dolentes, però que no tenim que tindre por si estem ben protegits energèticament. I ara farem un pas més. Ara vull buscar dintre d'aquesta cova, vaig rodejant una miqueta aquest petit llac meravellós que hi ha i vaig buscant un dels altres forats. Hi ha més túnels, més galeries i me fico a qual aniré d'elles. Ara cadascú de vosaltres acostumem-se a buscar des del nostre cor quin sentiment o per on es guia. Bloquegem la por, estem equilibrats, estem protegits i sabem que la llum existeix a tot arreu. I s'encarem cap a una de les galeries. N'hi ha 3, una al centre, una a la nostra dreta i una a l'esquerra. Dona igual, cadascú escolleix una i anem entrant cap a aquella galeria. És fosca, però des del meu cor tranquil·litzo la meva ment, dient-li que no passa res, que passa com la primera que m'he trobat, que al final han trobat un raig de llum i han trobat tota aquesta energia. Vaig notant més calor, vaig notant una calor fantàstica i de cop i volta veiem una gran cova, tota plena meravellosament de quars, tot tipus de minerals que ens podem imaginar, metalls, un regal, no que sí? I contemplem. I el mateix, en aquest cas, també entra una miqueta de llum, el qual ens afavoreix que puguem veure tota aquesta màgia. I notem una vibració en nosaltres també, eminentment, notem i l'acceptem. El mateix que hem fet abans, assentem i deixem que la nostra ment penetri, es vagi equilibrant, reequilibrant en tota aquesta energia.
I ara, al mig d'aquesta cavitat que estem, hi ha un quars al mig, de color rosa, preciós, del tamany d'una persona, i va agafant diferents reflexes. Cadascú s'acostarà a aquest quars, l'observarem de molt a prop, no el tocarem, i sentirem com ens crida, ens atrau cap a ell, però d'una vibració diferent a la que coneixem, però el mateix. No la identifiquem com por. Des del meu cor la identifica com molt agradable, per la qual no li tinc por. I ara faig un passet endavant i m'abraço amb aquest quars. I al moment que m'abraço, aquest quars, com si sigués un làser, me traslada la meva energia al nucli de la Terra, al seu centre. I estant allà noto una expansió increïble. Noto un cor increïble, un cor de tota la creació, de tot el ser, de tota la vida, de tot el planeta. I aquest cor connecta amb tota la nostra galàxia, amb el nostre Sol i amb més enllà. Ens donem compte que és part del nostre cor també, i el nostre cor és part d'aquest més gran. I res més que li enviem molt d'amor. Això ho han fet alguna vegada en un exercici, baixar, però han baixat a través d'un tubo de llum que han fet. Avui baixem amb una connexió molt més directa i li oferim amor, un amor incondicional, i de tal forma que aquest amor reforci en si el nivell vibracional de la Terra i ho pugui compartir a la demés vida que habita la Terra, restaurant l'equilibri i no deixant que el mal predomini, sinó buscant l'equilibri entre el bé i el mal. Fet aquest exercici, ens sentim com més connectats. La nostra ment va reconeixent coses diferents que potser d'alguna forma, dintre ja del nostre chi o de la nostra energia essencial, aquesta energia que diem de més enllà, li va donant uns puntets d'informació. O sigui que ens hi trobem com si això ho haguéssim viscut més vegades. I la nostra ment es calma, ho accepta i es coordina en totes aquestes emocions. I tornem cap a aquella pedra meravellosa que ens ha servit de portal per baixar. Sortim a la cavitat d'aquesta cova, ens allunyem, donem gràcies, i ara cadascú anem sortint i anem cap a l'altre llac, a la cavitat que havia un llac, havia una aigua increïble. Passem per allà i s'assentem l'altra vegada al costat i ens observem amb el nostre reflexe. I ara fem una petita reflexió i una petita prova. L'energia funciona i es transmeix en freqüència, i si un està bé pot comunicar amb més persones que estan bé, i podem fer fins i tot que persones que no estan bé canvin a moment, mica a mica, o obrin portes. I ara el que fem amb el ditet, tocar una mica l'aigua, i veiem que fa les ondes, i això li fem entendre al nostre ment que és com treballen les energies, que al moment que nosaltres estem, ens projectem i es obren aquestes ondes. Poden ser dolentes o bones, per aquest motiu sempre han d'estar ben equilibrats i amb harmonia. S'anem despedint d'aquest llac meravellós, d'aquest reflexe meravellós, i anem sortint de la cova. Sortint de la cova, entrem altra vegada en aquest moment màgic, el dia a dia, aquest moment que tothom vivim, no que sí, però ara estem amb aquesta ment més calmada, ens observem com està la ment, en què pensa la meva ment ara, i me'n vaig recuperant amb aquesta habitació o amb aquest espai que estem, anem sentint que vaig retornant allà, però encara no me desperto del tot. Vull sentir en mi aquesta
aquest aprenentatge agradable que han fet. I perquè quedi en mi, ara, amb aquest punt, m'imagino altra vegada la sortida del sol i deixo que reflexi cap al meu interior en tota aquesta informació que tinc ara, de no tindre por i anar cap a aquestes noves obertures que se'ns planteixen, aquests nous còdics. I ara busco aquesta felicitat al meu interior i com si poguéssiu tindre la possibilitat d'en vez de tocar l'aigua, toco l'aire i crea una onda expansiva que comença a repartir felicitat per tot arreu. Abraços, molt d'amor, que la gent sani. Bueno, no importa cap on vagi, l'objectiu és crear el bé. Molt bé, i ara retornem a nosaltres mateixos, tornem a aquest moment de la respiració i ara ens quedem amb una estoneta de relaxació, per la qual ja es podeu buscar una postura, ficar-se de costat, ja podem, si voleu, dormir-se una miqueta, jo us avisaré, val? La faré molt curteta, la faré de 10 minutets, però res, navegueu entre vosaltres, no tingueu por, sentiu-se protegits, i a més d'això és que sou una part molt important de moltíssimes parts. I d'això depèn aquesta evolució, que comencem a haver unes més persones que tinguem obertura i puguem connectar i entendre tot el que ens ve. Aneu-se relaxant, cadascú en si mateix, i aquí ja es podeu ajudar de buscar algun espai, sentir, abraçar, buscar gent que vulgueu enviar-los energia, val? Sigueu vosaltres. Jo us deixaré en silenci uns 10 minuts. Jo us avisaré.
Namaste, grans sers. Aneu retornant mica a mica amb altres, aneu sentint que esteu aquí i ara, noteu vostres peus, mans, el vostre cos i mantinguem aquesta essència en nosaltres.